Això és segur, oi? Molt segur. Espanta, però... Si no és ara, quan? No puc, Laura, que no puc. No em rendeixo per res. Viva't la teva vida, Joan! Mare de Déu! Uau! Uau, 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 uau. Estem molt a prop dels arbres, no? Sisplau, ajuda! No pots, eh? No puc, de veritat que no puc, hòstia! Va, que n'hi ve! Vaya pasada, tío. ¡Guau, qué guay! ¡Vamos, titanes! ¡Genial! Torna l'aventura. Torna la travessa a 3CAT.